No és que l'Ajuntament necessiti la ciutadania, és que tant l'Ajuntament com les empreses, com les entitats, com les escoles, com les persones individuals de Barcelona, tenim un problema comú, que és tots els efectes del canvi climàtic, i si volem afrontar aquest problema necessitem treballar junts. L'inici d'aquest procés va ser la invitació de l'Ajuntament de Barcelona a la xarxa Barcelona Més Sostenible a participar d'un grup de treball d'energia i canvi climàtic amb el propòsit de generar una aportació de ciutat que l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, portés a la COP21 de París al desembre del 2015. Els objectius que vam acordar van ser el de la reducció del 40%, aleshores, que ara amb el Pla Clima passarà a ser el 45%, i l'augment del verd a la ciutat. Vam dir en la mesura simbòlica d'1 metre quadrat per habitant més de verd per cada persona. Creiem que no és una opció, és una obligació que tenim els ajuntaments, que tenim els estats, que tenim tothom que té algun tipus de responsabilitat en el disseny de les polítiques. Quan parlem de mitigar el canvi climàtic estem parlant de mobilitat, estem parlant d'habitatge, estem parlant d'espai públic, estem parlant de consum d'energia. Per tant, en totes aquestes àrees que són claus per fer front al canvi climàtic, també hi ha estructurades dinàmiques de participació, de cogestió i d'impuls ciutadà, que a més és una qüestió que des del govern de la ciutat es pretén impulsar i que creiem que no hi ha altra manera de treballar. Com ens hi impliquem a fer-ho? Hi va haver-hi 3 sessions participatives en les quals primer vam identificar en quins camps es pot treballar per assolir aquests objectius, què era el més prioritari, si la mobilitat, si la generació d'energia renovable, si l'estalvi energètic, si l'educació. En fi, vam estar treballant això per grups i d'una manera col·lectiva i una mica també precipitada, perquè la veritat és que tot aquest procés segurament el vam fer més ràpid del que hauria estat desitjable. Vam identificar uns projectes i van ser aquests 9 projectes. El projecte Punt Verd 2.0 és una reflexió... El projecte Coberts de Mensajes... Què intentem? Consisteix en fer arribar les directrius. Vam començar amb unes idees molt generalistes, amb un projecte molt ambiciós, i la part de fer-lo baixar per materialitzar-lo potser va ser el que més ens va costar. Hem hagut d'anar desgranant una mica el gra de la palla i al final concretant en un tema que realment poguéssim aportar i que ens servís per dir, bueno, això és una cosa potent i a partir d'aquí podem treballar. Trobar l'equilibri entre el que t'agradaria fer i després les oportunitats o concretar-ho en el món real, en la situació actual. Des del primer dia em vam dir equips de projecte, però un equip s'ha de crear i estem parlant de persones que algunes no es coneixien ni tan sols i que venien d'organitzacions molt diferents. La gent que s'ha envoltat a cada un dels projectes té molt clar que tenen de tirar endavant. I per tant, encara que al principi ha costat una mica, s'ha forçat molt a arribar a un consens. Hem trobat alguns punts, com sempre passa, en els equips de treball, de divergència, de dir jo ho faria d'aquesta manera, jo d'aquesta, no? Però crec que al final han confluït tots i hem trobat una aproximació bastant comuna, no? Sí, i li hem trobat la gràcia aquesta, no?, de les diferents mirades. I hem sumat tota l'estona els esforços i els nostres punts de vista. Crec que tots hi hem sortit guanyant, o estic segur que tots hi hem sortit guanyant, perquè els nostres punts de vista es complementen. Hem après el paper fonamental que té l'acompanyament i el suport en els equips. La Secretaria Tècnica ens ha facilitat molt aquesta feina de treball amb equip, el fet de sentir-nos acompanyat, que algú endrecés la documentació, que endrecés les idees, que ens repartíssim les tasques. Jo crec que això ens ha facilitat molt el treball amb equip. Sempre hi ha hagut una persona molt dedicada i molt compromesa amb el grup, tirar endavant, a fer reunions i a escriure les actes de les reunions i de més.
Hem tingut molta llibertat des de l'Ajuntament de Barcelona, des de la Secretaria de Barcelona Més Sostenible. Ens han donat suport, però no ens han posat cap límit. I això realment és positiu. Ens hem anat reunint potser un cop cada 3 mesos, Sí, no? cada 2 o 3 mesos ens hem anat trobant. I llavors hem funcionat amb propostes de documents que hem compartit en el núvol i llavors tothom ha anat fent les seves aportacions, editant en les propostes de document. Fas un procés a mesura que el vas provant, és a dir, tastegem una manera d'actuar i si això funciona, doncs continuem d'aquella manera. I si no, doncs aprofitem els errors o les coses que no ens han servit per dir, doncs això ja no ho tornarem a fer. Jo crec que l'únic que necessita és un marc, el marc organitzatiu o el marc social que es doni, han d'haver-hi uns valors. I aquests valors han de ser els valors de la cooperació, del treball col·laboratiu i uns valors de confiança i empoderament. Si hi ha aquests valors, doncs aquest tipus de metodologies són vàlides. No teníem clar com es finançaria això, no teníem clar com, el mateix que tots els grups, imagino, no? Hi havia com molta incertesa en com es portarien a terme aquests projectes. Els faria l'Ajuntament per la seva banda, els faríem nosaltres, no farien res. Aquests projectes, si haguessin sorgit ja amb una butxaca de diners, no estic parlant de milionades, però si surt 20.000 euros, ja surten amb 20.000 euros, per exemple, m'ho invento, dona perquè la gent s'hi senti més valorada i més compromesa amb el que s'està fent. Per això, el no tenir aquest recolzament econòmic és que la gent ha anat desapareixent, suposo. És una problemàtica que existeix. És una carència detectada i nosaltres tenim els coneixements. Ens falta el que digui vinga endavant, que estigui darrere i digui endavant. El que em sembla remarcable i extraordinari és que aquests 9 projectes que van sorgir el primer dia que els vam identificar, al cap de 2 anys encara duren tots 9. I uns s'han desenvolupat més, els altres menys, han tingut els seus alts i baixos, però aquí estem. I aquesta persistència crec que és un valor a destacar. Per això quan diem que el que hem aconseguit ens sembla molt important el fet d'haver concretat un projecte i el fet que siguin 3 entitats que trobem que estan, cadascuna d'elles està cobrint un aspecte. L'aprenentatge que els participants s'enduen al llarg d'aquest procés és tan important com els resultats. Identificar un projecte realista, factible, que ens permeti la petita transformació, però real, i l'aprenentatge que aquesta transformació ens dona pel camí. Aquesta és la clau una mica de l'èxit dels projectes. Com contribueix cada un d'aquests projectes a això, a la reducció de les emissions o a l'increment del verd urbà? Aquesta aportació és molt petita, però si multipliques això per tot el que els integrants d'aquests equips de projecte seran capaços de dur a terme a partir d'ara, doncs es multiplica exponencialment. En aquests 2 propers anys desenvolupar nous projectes que ja estiguin des de l'inici més elaborats en el sentit que haguem après del que hem fet, que els puguem acompanyar encara d'una manera més eficaç que ho hem fet fins ara i que més persones s'impliquin i que tinguin més ressò. És importantíssim assegurar l'acció. El marc és importantíssim, però on estem avui és amb la necessitat i la pressa d'actuar i, per tant, el que farem és intensificar encara més, com ja hem fet aquests 2 anys, però intensificar encara més l'acció climàtica, l'impuls de projectes. I jo crec que hi ha un element fonamental, que és la construcció d'una eina, que és el Pla Clima, que tindrem a la ciutat de Barcelona, des de la participació i des de la complicitat de tota la gent que està compromesa en aconseguir que Barcelona sigui una ciutat 100% sostenible. I crec que això val més que qualsevol política que fem, perquè independentment de que nosaltres hi siguem i que aquest govern continuï, hi ha una feina feta, que la gent s'ha fet seva, que la gent la defensa, que la gent se la creu i que la seguirà tirant endavant, no per voluntat política d'un govern de torn, sinó perquè forma part d'una transformació de ciutat que no té volta enrere.